Alcázar, Fantasio, Defensora Sollerense, Teatro Victoria i Patio Fantasio. Aquestes eren les cinc cinemes que hi havia a Sóller. Tot i que fa molts anys que varen tancar les seves portes, avui els visitam de la mà de dues investigadores que han publicat un estudi sobre aquests espais que formen part de la memòria col·lectiva de Sóller. Quan en Toni i Maria ja vàrem iniciar aquest projecte, el que ens interessava sobretot del cinema no era tant l'història, sinó que ens interessava sobretot la vida com a quotidiana entorn al cinema, els rituals que se segueixen i un poc el que la gent feia quan anaven al cinema. El punt de partida inicial va ser quan una vegada passejant per carrer de Sant Jaume vàrem passar per davant del Patio Fantasio i vàrem veure que se començaven a instal·lar aquestes valles i se va veure que la pantalla, clar, com que antes hi havia com una paret molt alta, no sabia fins i llavors la pantalla. Per tant, aquí ens va picar un poc la curiositat de saber, ostres, si això se destrueix, igual sí que seria important començar a cercar material, per tant, que quedi escrit a qualque banda tot el que passava amb les cines de Sóller. La Defensora Sollerense va ser una societat que se va crear com a auxili social. I aquesta societat, al final, el 1895, per aquí, van comprar aquests solars i van fer aquest teatre per fer activitats, que vam començar fent teatre, fer mítings. Aquí s'hi va fer, per cert, la primera reunió per fer el tren de Sóller, l'any 1905. Se van vendre les primeres accions en aquest teatre i llavors a partir de 1906-1907 començaren a fer cine aquí. Jo aquí he de dir que l'any 1980 per aquí fèiem una mostra de cine amateur i Pintura va ser dels darrers que feren cine aquí, amb una maquineta de Super 8 i pel·lículetes d'aficionats. La gent de Sóller té cines molt presents, ha format part de la seva vida. Per exemple, a Sóller hi ha moltes parelles que s'han fet en els cines. Hi havia un poc aquestes ganes de trobar-se la lota que t'agradava, després compraves caramel·los, li oferies caramel·los, tendes descans, i s'iniciava un poc aquesta relació. Per tant, diguem que tothom té anècdotes d'aquestes molt maques en el cine. Com, per exemple, el ritual de diumenge anant al cinema, primer de tot anaven a comprar les entrades cap a les 10 del matí, que ja hi havia cua, després anaven a missa i en sortir de missa miraven la qualificació moral de la pel·lícula i recullien un poc la informació de la pel·lícula, pamfletes aquests que donaven, i després ja feien una volta i cada vespre anaven al cine. Valien 9 pessetes l'entrada del cinema i donaven 10 pessetes a una senyora que s'encarregava de comprar entrades, i així no havien d'anar a fer la cua. I després se la duia a casa i, bueno, deien que les cues arribaven fins al mercat o fins a la plaça, quasi. Que després del cine era molt típic després també anar-se'n en el carrer de la Lluna, fer voltes per amunt i per avall del carrer de la Lluna, i després anar a esperar el tren. Per tant, els diumenges era tot un ritual fer això. Número d'entrades vendides, 35, 168. Aquest cine se va inaugurar l'any 1934, era el cine ideal, un cine petit, i bé, s'hi van fer una temporada, un cineclub, que se feien aquestes pel·lícules que deien d'arte i ensayo, pel·lícules que no se feien comercialment, coses d'en Bergman, d'en Pasolini. Jo vaig veure Fantasia d'en Walt Disney, jo tenia 18 anys, veure aquesta pel·lícula, El manantial de la doncella, i tipus de pel·lícules així, d'en Jack Stati, Mon Oncle, això se feia aquí en aquell cineclub. Però aquí va funcionar aquest cineclub, que era un senyor, en Pep Fortesa, que ens va poder fer veure totes aquestes pel·lícules. Llavors que érem joves i vam poder entrar dins aquest cine de més qualitat, diríem. Bé, el meu primer sempre ha estat molt cine aficionat, com jo, ens agrada molt el cine, ho dic a la sang. I el meu predí, en aquella època, se va encarregar del cineclub i projectaven pel·lícules que eren subtitulades, perquè el franquisme no admetia. I una de les pel·lícules, també record que m'ha contat que va projectar, va ser la primera versió de La Mosca, d'en Vincent Price. Listen. Do you hear?
les pel·lícules venien des de fora i arribaven amb estrena soia. Les projectaven en el cine i una vegada projectades les tornava una altra vegada en estrena de soia. Malauradament, pels anys 80 el varen tancar, ens varen quedar sense cine a Solla, ni Alcàsser ni Fantasio, i per veure si n'hem d'anar al Festival Parc. Molt, molt, molt gratificant, sobretot aquestes històries. Veure que la gent, encara quan te les conta, com que reviu un poc aquell moment, no? I veure que la gent a vegades s'emociona contant les coses, que jo vaig conèixer el meu amo ja, que jo vaig fer molt d'any de feina. I amb tot que la gent que ha fet feina pel cine, és un poc, diguem, si aquí ha aconseguit que tota aquesta gent que l'anava a veure pues, sentit-se partícip de les seves vides. És a dir, han trobat que el cine és una cosa que era una manera completament lúdica de, diguem, interrelacionar-se entre ells dins el poble de Solla. I recuperar totes aquestes històries, per això li varen posar aquest nom, la memòria és el lloc, és com un poc el lloc físic no hi és, ha desaparegut, s'està desdibuixant en el paisatge de Solla, però sí que la memòria fa que persistes, que estigui allà, encara viu, d'una certa manera. I ara anem a...